Per entendre la fracció no com a part de la unitat, sinó com a nombre, us proposem una activitat que ens sembla que és molt interessant. Equival una mica a situar els nombres a la recta numèrica, que és una activitat que fem molt amb els primers cursos de primària. Agafem les tires de fraccions, i també es pot fer algun àplet de fraccions, i demanem a un alumne que ens digui on està 3 cinquens. Si jo vull situar 3 cinquens, he d'imaginar-me si està a la meitat de la unitat, una mica més a la dreta, una mica més cap allà, una mica més... I veiem que 3 cinquens és més gran que la unitat, perquè ja, si fem 5 parts de la unitat i n'agafem 3, doncs vindria a ser més o menys aquí. Què faig? Doncs fixo aquest punt i ara comprovo, a veure com ho he fet. 1, 2, 3 cinquens, doncs potser prou bé. Els hi podem demanar altres fraccions, per exemple, demanem que situem 2 vuitens. 2 vuitens serà més petit que la meitat. 4 vuitens seria la meitat, per tant, la meitat de la meitat. Per exemple, aquí, anem a comprovar. Molt bé, em podia haver anat una mica més a l'esquerra, però prou bé. Anem a situar ara, per exemple, 5 quarts. Què passa si vull situar 5 quarts? Primer, que en el joc de fraccions només en tinc 4, però jo he de pensar que 4 quarts fan tota la unitat, per tant, 5 quarts ha de ser una quarta part més del que ja he fet, més o menys per aquí, sí? Doncs hauríem de pensar que 4 quarts els situem al llarg de la unitat i completen la unitat, i el cinquè quart ens imaginem que vindrà parant aquí i més o menys l'hem pogut endevinar. Està molt bé, perquè així podem acostumar-nos a entendre la fracció com a part de la unitat i com a nombre, que està normalment entre 0 i 1. I de vegades, si són fraccions impròpies, més endavant que l'1. Aquesta activitat la vam conèixer d'en Carles Romero, que havia fet un àplet ja fa molts anys i que es feia servir molt a les escoles, tant als últims cursos de primària com al principi de secundària.